com es feia al Far West, no? Ahir Pedro Sánchez li va prometre, sort que les promeses electorals del PSOE, com que després no s'acaben complint, doncs tenim aquesta tranquil·litat, però va prometre al senyor Casado, presumint, a ti se te escapó, yo lo voy a traer. Jo voldria saber com, si no és jutge, pensa portar-lo. Ho farà a l'estil del PSOE dels GAL? Ho farà a l'estil Barrio Nuevo? Contractaran a mercenaris amb fronts reservats? Vindran els GEO? Com ho faran per portar el president Puigdemont? Perquè, d'entrada, no sap que el president Puigdemont és a un país que és Bèlgica, està sent sotmès a la valoració que es faci de l'euroordre. Si la separació de poders a Espanya ja sabem que és inexistent, també decideixen influir en la separació de poders d'un altre país de la Unió Europea. És estrany, tot plegat. Jo voldria sentir les respostes perquè en aquest procés de regressió democràtica que estem vivint ens estem anant directament al PSOE dels temps dels GAL. I és difícil en aquest PSOE poder-li donar res de franc. Jo també voldria que ens aclarissin quan el senyor Rufián diu que res és de franc i el senyor Pedro Sánchez li diu gràcies pels seus vots a canvi de no res. També que ens ho aclareixin perquè exactament aquí el que està en joc són coses molt fonamentals, principis i llibertats. I clar, m'agradaria molt poder parlar de model econòmic. Llegeixo, continuar dins el model